Na Maria té 22 anys i un nivell 2 de dependència. No rep assistència domiciliària a pesar de les dificultats que troben al seu dia a dia. Per a ella, el problema és que els assistents no tenen un horari compatible amb la seva rutina. A l'hora de dutxar-me, m'han d'ajudar a rentar-me els caps, l'esquena, perquè jo no rip. Jo necessito qualcú que sigui flexible segons l'horari que jo tingui. La seva cuidadora és sa mare, que en aquests moments s'està recuperant d'un ictus. Cada dia ha de muntar aquesta estructura per poder baixar la seva filla. Diu que els terminis per accedir als ajuts per construir una rampa són molt limitats. La meva filla no pot sortir de casa nostra. Si no hi són son pare o jo, queda tancada. Si hi hagués una rampa, pues sí, ella podria entrar i sortir i ser completament autònoma, ella i jo. Na Maria només rep un ajut de 80 euros al mes per a medicaments. Qualsevol altra despesa l'han d'assumir els pares. La seva cadira de rodes va costar 10.000 euros i l'ajut que van demanar al novembre encara no ha arribat. Quan el cobrin, pensen que serà d'un màxim de 3.500 euros. Has de bestreure tu tots els dobbers per pagar la cadira, els caminadors, perquè la meva filla se desplaça en caminadors. N'ha tingut 5, 6, 7, no ho sé. No me n'han pagat cap ni un. A Espanya hi ha 320.000 dependents que no reben cap tipus de prestació ni servei, segons l'Observatori de la Dependència.